A veure si m'ajudeu algú, va? I estan xerrant de fer una revolta en el bar i la ració de croquetes que encara arriba. Ja van 40 voltes que demanen cridant i el camarero suant i els dos cunyats escupint merda per la boca. Normal, no saben res del sou que cobra el xaval, ni de reformes, ni de sobres, ni justícia social. No volen rotllos, no estan parlant de Zizek i Marx, estan pensant en altra birra, eixa és la realitat. A l'altra banda de la barra pensa en ràbia el xaval, si s'atraganten que s'ofeguen, jo no penso ajudar. Són moltes nits d'aguantar penya que m'acaba cremant, jo m'esperava altre futur, ho jure, viure així no és plan. I què va ser de la carrera? I el meu despatx, l'expedient de primera, la tesis doctoral, jo mai seré classe obrera, això és provisional, que agafe jo una granera, no és lo normal, sonen sirenes, s'està muntant la bronca al carrer, està la plataforma ahí parant un desnonament, i en un segon, els tres del bar troben la confluència, i arriben a un acord, condenen la violència. Altra ronda, anàlisi polític de taverna, ni els joves amb en línia i són de les cavernes. Ai, contradiccions que no són postmodernes, revolucions nascent en acadèmies. Otra ronda, para la tuerca, Vallecas manda, contable Monereo, l'estende i l'alfombra. Seguim somiant amb bales, malgrat ho de Gang Crew, escenes quotidianes, so volumen 1. Ai,